La vintena de places d'aparcament que hi ha entre el jutjat Vell de Berga i el Passeig de la Pau han passat a ser de pagament mitjançant el sistema de zona blava. La mesura té com a finalitat millorar la mobilitat en considerar-se el tram d'alta densitat en estar al centre del denominat Eix de les Tres Branques, on conflueixen carrers comercials i de serveis. Fins ara només la zona d'aparcament del Passeig de la Pau era de zona blava. Per garantir l'ús per part de veïns i veïnes de la zona, es contemplen descomptes de fins al 70% en les denominades tarifes reduïdes de baixa densitat que regulen les zones d'estacionament de limitació horària. Els que vulguin acollir-se a aquests descomptes han d'adreçar-se a l'empresa municipal BRG Serveis, que és qui gestiona la zona blava de la ciutat. Caldrà estar empadronat al carrer Gran Via, estar exempt de deutes amb l'Ajuntament i s'haurà de comunicar les dades dels vehicles. Els comerços de la zona també podran demanar l'aplicació del descompte per un sol vehicle sempre que disposin de la llicència d'obertura d'activitat comercial a la zona. L'aparcament de zona blava ha entrat en funcionament aquest dilluns. Els horaris d'ús de la zona són de dilluns a dissabte de les 9 del matí a 2:15 del migdia i de 2:15 de la tarda a les 8 del vespre, com en la resta de zones blaves de la ciutat, tret de la zona de l'hospital.